Avui m'apetia fer un vídeo per mi, perquè no sé què estic fent en este canal ni en esta classe de vídeos, però el que tinc claríssim és que vull regalar-me el contingut que m'hagués agradat trobar, més enllà dels vídeos motivacionals, d'aprenentatge, de coneixement, inclús aquells vídeos estètics que romantitzen la vida i que et regalen la il·lusió de que si segueixes tots aquells passeigs i fas totes aquelles microcoses, la teua vida serà més vàlida i feliç. Primer que tot, demanar disculpes per les irregularitats de l'àudio. Se noten moltíssim, ho sé, te fa perdre una miqueta el fil del missatge que vull donar. Almenys a mi, que me distrec molt fàcilment en lo mínim detall, me passa. Crec que el nou micro que estic utilitzant és com a que no resisteix la bocanada de veu i necessita com a equilibrar-se durant la conversa. Per això hi ha alguns trams d'àudio que són com a més estridents i demano disculpes. Més enllà de tot este contingut, que està superbé, que és molt interessant i que moltes vegades mos motiva i mos inspira a fer les coses diferents, jo mateixa he trobat a faltar contingut que m'ensenye vides reals, que deixen estar de banda la sobreproductivitat i l'activitat com la única manera de viure. Jo la majoria de matins me'ls passo així, matins senzills, lents. Inclús molts altres no surto del llit fins a l'hora de dinar perquè me dedico a rumiar i a culpar-me perquè la meva vida no se veu com la que veig a les xarxes socials. I és que és així, molts matins no me puc aixecar del llit perquè tinc temor a veure que la meva vida no s'assembla a aquestes que veig. A que no complixo moltíssims la majoria dels requisits que veig que té la gent a la que se segueix, se mira, s'admira i s'aplaudix. Jo quan m'aixeco moltíssimes vegades no tinc ganes de fer-me la skincare. És realment necessari? I temo que si me salto este primer pas, el meu dia ja no sigui potencialment creatiu o productiu. I me n'adono de la bestiada que acabo d'amollar per la boca. Vull dir, estic basant la meva vida, el meu dia, el meu valor com a persona en un hàbit o una sèrie d'hàbits, una rutina, que he vist a les xarxes que te fan ser una persona d'èxit. És bèstia, És molt bèstia ara que ho dic en veu alta. M'ha gastat moltíssim del meu temps pensant en com s'hauria de veure la meva vida i d'esta mateixa manera l'únic que he aconseguit és que se veiga totalment contrària, perquè m'esgoto mentalment abans de començar el meu dia. En com hauria de ser, què hauria de fer, com m'hauria de veure. I tota aquesta preocupació i aquesta ansietat s'ha prolongat tantíssim en el temps que ha arribat un punt en què me trobo totalment fora de joc. Sí que puc dir que agraeixo estos matins per ensenyar-me que intentar fer com la resta a mi no em funciona. Més enllà de tota la rumiació, de l'ansietat, la preocupació pel meu benestar, m'han regalat poder-me adonar de que m'estic anul·lant per voler adaptar-me a les maneres de fer d'una societat que ni tan sols m'atrau ni m'agrada. I una vegada ne soc conscient d'això i ho puc verbalitzar, hola, no m'agrada les vides que se mos estan venent. No m'interessen en absolut. M'encantaria creure'm que vull això per a mi, però la realitat és que no. I per molt que ho intente, a la vista està que no em funciona. Aquesta manera de fer i de viure no és per a mi. Perquè estic malgastant la meva vida intentant adaptar-me a uns estàndards que no són meus, que per molt de temps he volgut pensar que aspiro en ells, però ara per fi puc veure que això no és veritat. Que estic a gust, tio, estant al sofà durant tot el matí. Que si tinc l'oportunitat d'estar tranquil·la, en calma, sense pressa ni un objectiu a assolir, qui sóc jo per dir-me que si no m'esforço al màxim i m'esgoto, no seré mereixedora de res del que tinc. Que el portar una vida lenta, pausada, senzilla, basada en sentir-se i en estar present, és equivalent a ser una persona mandrosa, poc ambiciosa i poc productiva. Perquè més enllà d'aquestes creences, el que em fixo
És que no m'estic deixant viure creativament. Crear en base al moment present, a les sensacions i les emocions de cada moment. Durant molt de temps he estat adaptant-me als demés per a complaure'ls i un dels conflictes més grans que he tingut en mi mateixa ha sigut la necessitat de que se'm mire, se me tinga en compte, s'acudisqui a mi i se'm necessite, en certa manera. I moltes vegades he estat reclamant això mateix, satisfent les necessitats dels demés, mentre jo mateixa ni n'era conscient de que hi havia la possibilitat de fer-me cas a mi, d'escoltar les meves demandes, de donar-me el que necessitava jo en aquell moment. He estat molts d'anys en pilot automàtic, intentant complir l'expectativa de l'altre. I m'he vist creant moltíssima incomoditat quan he dit que no o quan he necessitat un espai. I per això he acabat recorrint una altra vegada a fer el que s'espera de mi que faiga. Però és que sento que això per a mi ja ha caducat. Sento que si estic perdent el temps és perquè no me deixo esclatar a mi mateixa i ser com realment jo sóc, sense necessitat de ser diferent. Si així puc ser una mica més genuïna i honesta en mi mateixa. Així que suposo que el missatge d'este vídeo és: Olga, agafa el cuerno per les banyes. Molt bé. Agafa el bou per les banyes i atreviste ja d'una a ser qui ets, a fer el que vulgues fer en cada moment, encara que sigui no fer res, simplement estar en tu mateixa i escoltar-te. Si t'apeteix pintar, pinta. Si t'apeteix sortir de casa, surt de casa. Camina, vés a comprar. Fes lo que t'apetisque. Observa el cel, assenta't en un banquet i respira. Si no te vols aixecar del llit un matí, seràs igual de vàlida. Perquè no és culpa teua tindre tota esta pressió damunt, però sí que és la teua responsabilitat què en fas en ella per donar-te a tu mateixa i reconciliar-te en el teu verdader jo. He parlat una mica en tercera persona perquè ahir vaig estar mirant vídeos que vaig penjar fa un any ara i me'n vaig adonar de lo sencera que estava. Me vaig sentir super orgullosa de mi mateixa i m'ha ajudat molt sentir de la meva boca el que necessitava sentir, perquè me vaig notar molt propet, me vaig notar molt a favor meu i vull que així siga sent mentre creixem juntes de la mà, i això també se tradueix a tu, que probablement m'estiguis escoltant, potser no, i bé, que gràcies per donar-me l'espai, per deixar-me desfogar una miqueta sobre el que feia molt de temps que volia expressar i no m'atrevia, i potser mos veiem en un pròxim vídeo, i si no, en altres formats. Una abraçada.